Aquesta carta és per l'Ajuntament de Barcelona. Senyors, ens adrecem a vostès, ja que aquest curs estem estudiant la mobilitat a la ciutat de Barcelona. El dimecres 4 de febrer vam fer un trajecte a peu des de l'escola fins al Casal Catòlic de Sant Andreu per veure una obra de teatre. Ens vam adonar que les persones cegues ho tindrien més difícil per un recorregut com aquest, ja que la majoria de semàfors no fan aquell soroll que els avisa perquè puguin passar. A més, mentre tornàvem a l'escola, una companya va trepitjar un extrament de gos. Per tot això, volem demanar-vos si és possible instal·lar avisos als semàfors per cecs i revisar la neteja dels carrers. Ens agrada molt el nostre barri i creiem que totes aquestes coses són necessàries. Esperem la vostra resposta. Atentament. Alumnes de quart de l'Escola Víctor Català. Barcelona, 10 de febrer del 2015.